plovisqueja sobre la comarca de l'Horta i també sobre altres parts del territori valencià. Ara, durant els 670 dies de pandèmia, es plantegen els científics si el virus ha mutat a la variant de Xipre, que va resultar més contagiós i la suma de la seva potència amb la de la onada del coronavirus versió Delta. Tot és possible. Tot és possible en aquest món microscòpic i més encara quan el conjunt de la humanitat disposa de nivells tan baixos de vaccinació i es manté la mobilitat com si no passara res. La veritat és que pot passar qualsevol cosa i és per això que la mirada no pot detenir-se única i exclusivament amb la pandèmia. Si hem de viure una recuperació econòmica després d'aquesta alarma sanitària, ha de ser sempre que aprofitem l'oportunitat de transformar i reduir la despesa energètica que originem. Hem de donar millors respostes als problemes d'alimentació, de transport, de reciclatge i d'ecoblanqueig de béns de consum escampats per tot el món.